L'ordre dels factors. Va tocar-li un entrevistador d'aquells que es volen lluir amb preguntes impertinents. L'invitat al programa era un prohom il·lustre i el locutor va preguntar-li de sobte: «Vos seríeu capaç de donar la vida per una idea?» L'entrevistat s'obrí de cor i, tot oferint el perfil afavoridor a la cambra, respongué: «No, m'estimaria més de trobar una idea que em salvés la vida». Ai, Cassandra, per l'amor de Déu, hem d'inventar la manera que els homes puguin tenir fills. És la nostra única possibilitat. Perquè si no els procurem una ocupació innocent, no obtindrem bones persones ni bons llibres. Morirem sota els fruits de la seva activitat desbridada. I no sobreviurà ni un sol ésser viu que sàpiga que un dia hi va haver Shakespeare. Vale, però el meu germà és sucre. No, ningú serà sucre. Si juga, juga. I si es fa mal, se n'ha fet. Pel vols de Sant Joan posaven petards dins els nius dels bitxos bola, a les esquerdes d'un mur de la plaça. Quedaven calcinats. Fumarola blanca, olor de pólvora, i aquelles potetes ja mortes però encara obrint-se i tancant-se com dient-nos adéu. Dubtàvem 1 o 2 segons cada vegada, però sempre enceníem la metxa. I després de l'explosió hi acostàvem el nas per veure què. Què volia dir ser viu? Què volia dir ser nen? Què volia dir ser foc? Què volia dir ningú serà sucre? El dia 2 d'agost de 1914, Franz Kafka va escriure el seu dietari: Alemanya ha declarat la guerra a Rússia. A la tarda, classe de natació. El guió que prepara aquestes dues frases lacòniques és la frontera infranquejable entre abans i ara. Aquesta divisió del temps de la guerra i el temps de la pau marca un punt de no retorn. Un cop comença una guerra, allò que era ja no serà mai. El trencament de la normalitat és definitiu i pràcticament instantani. La primera frase de Kafka documenta aquell gir dels esdeveniments que desencadenen la tragèdia i que no es pot corregir mai més. A l'inici d'agost de 1914, Kafka sap que la guerra ja existeix, tot i que ell encara no l'ha percebut en la seva quotidianitat rutinària. La segona frase de la notació, que parla de la classe de natació a la tarda, no és només una constatació que tot va bé i que la vida encara és segura. Aquesta afirmació prové d'una consciència agudíssima de la diferència abismal entre els espais segurs i els insegurs. Una guerra vol dir exactament això, la diferència entre els llocs on s'imposa l'estat d'excepció i els altres, on el temps és avorrit i dòcil, pura rutina. Quatre fletxes solquen l'aire i deixen lliures 3 cavalls. Un dels indis ha fallat. Un dels 4 homes blancs encara cavalca. Fletxa, tensa, alçala, apunta, sua, apunta bé. Aquesta vegada apunta bé i pacua. I ja són 4 cavalls sense genet, sense rumb, sense males intencions. L'avi no els explica què faran els indis amb els cossos dels enemics. Aquesta nit els nanos somiaran líquens i cavalls i plomes al vent i no oblidaran mai el so que fan les fletxes quan defensen la tribu. T'imagines ser segrestada per estat islàmic amb poc més de 16 anys? Venuda com a esclava sexual fins a 3 vegades? Violada i colpejada cada dia? Quedar-te embarassada d'un dels jihadistes que t'ha comprat? T'imagines veure't obligada a deixar el teu fill a una ONG perquè quan finalment aconsegueixes escapar-te, la teva comunitat t'accepta a tu, però no a la criatura? Sentir com alguns veïns et critiquen a l'esquena i et culpen de ser víctima de la barbàrie? T'imagines haver de passar aquest calvari en un camp de refugiats? Pero en estos momentos, incluso aunque no nos asole ninguna guerra, el mundo vive inmerso en la crueldad, la violencia y la opresión. Y es evidente que la mayoría de los niños no son ciegos ni sordos. Lo ven, lo oyen, lo leen y no les cabe la menor duda de que la violencia es algo natural en la realidad de nuestro mundo. ¿No es lo mínimo que podemos hacer?
Mostrarles con nuestro ejemplo en nuestras casas que se puede vivir de otra manera. Tal vez sea una buena idea poner una piedra en un estante de la cocina que nos recuerde siempre a nosotros y a nuestros hijos que violencia jamás. Llops. Un llop que no sembla un llop entra a una casa. Toc, toc. Devora l'àvia o la fa fora de casa seva a la pobra àvia. No tinguis por. És sols un conte, res d'això passa, un conte i prou, em repetíeu. Però mai, mai us vaig creure. I ara les notícies em donen la raó. Campaners. Si van mal dades, farem sonar les campanes. Però si no vindrà ningú, pare, farem sonar les campanes. Però res, i et diré més. Aprofitaran la nit per arrencar-les sense miraments. Tibaran fort les cordes i ganxos des de la plaça. Les desplomaran, se les enduran i les fondran per fer-ne baionetes. Són així ells. Ho cremaran tot, ho arrasaran tot. Deixaran el paisatge pelat i fumejant. Les farem sonar igualment. A casa som campaners.